amb cara de circumstàncies, se saluda amb el Xavi Molist i ja s'apropa a les nostres posicions. Cristian García, bona tarda. Buenas tardes. Primers 20 minuts bons de l'Hospi, però a partir d'aquí el gol els ha posat de cara, els ha vingut molt bé al Sant Andreu i a vosaltres us ha costat una mica més, ¿no? Sí, los primeros 20 minutos yo creo que estuvimos bien, tuvimos alguna ocasión, pero bueno, si haces muchas cagadas en el área, pues es difícil levantar un partido contra un equipo que está bien trabajado, que te estresa, que tiene buenos jugadores, y si haces una mala, otra, y encima en el minuto 3 de la segunda parte haces otra, pues es muy difícil, se me antoja muy difícil remontar un partido. Buscaves una revolució al descans amb 3 canvis, però clar, és el que comentes, hi ha hagut una altra errada als 3 minuts de la segona part y així es imposible. Sí, es muy difícil. Al final el fútbol lo dominas en las áreas. En la primera parte creo que tuvo una ripo clara, no nos pusimos por delante. Luego también tuvo la del 2-1 del larguero. Bueno, todo lo que pasó en el partido fue malo hacia nosotros. Luego no hemos sabido competir. Yo creo que el único, luego a partir de los minutos 20, que se ha sido digno de corazón y demás, ha sido Ton Alcover. Los demás nos ha costado mucho y es muy difícil, ¿no? Siempre ir al contrarremonte siempre es muy difícil. Ton Alcover que fa aquest gol, que redueix diferències, però ens ha donat la sensació que després no ha passat gairebé absolutament res. Sí, al final lo que tú dices, ¿no? Algunas aproximaciones, creo que el gol de Canario, pues no sé si es fuera de juego o no, pero bueno, sí, es muy difícil ganar partidos cuando haces muchas cagadas. I aquesta derrota ajusta molt la classificació. El play-off com queda ara d'aquí a final de temporada? Continua sent l'objectiu, imagino. Sí, el objetivo es llegar al play-off, ya lo dije, de la mejor manera posible. Pero está claro que al final hoy teníamos un buen partido para dar un paso hacia adelante, no hemos sido capaces. Como he dicho y he dicho siempre, somos nuestro peor enemigo, al final o damos un paso hacia adelante todos, o es difícil, no puede venir a Campo San Andreu, regalarle 6 corners seguidos, un gol, un penalti, y en medio es imposible, es muy difícil. Cristian García, gràcies. Muchas gracias a vosotros. Les paraules del tècnic de l'Hospitalet, ben enfadat amb les actuacions dels seus jugadors, remarcant aquestes errades en tots 3 gols, un amb el penal i després amb faltes de marques en el segon i el tercer, que han estat els de Fasani. Xavi Molist, que mira les notes, felicitats. Moltes gràcies. Et veiem molt content al final del partit, s'havia de guanyar sí o sí i a més oferint un bon joc sobretot a la primera part, no? Al final, sobretot, havíem de treure els 3 punts. La setmana passada havíem de guanyar, aquesta també, però no vol dir res. Al final sí que és cert que ens hem ficat directament a la pomada, però hem de seguir amb aquesta línia. Hem de ser conscients que som un equip que ha de treballar moltíssim. Al final tinc uns jugadors que cada partit, des que estic jo, es deixen la vida, i és importantíssim. I després sempre tenim les ocasions per marcar. Avui crec que a la primera part hem plantejat un partit molt seriós i aprofitant les opcions, el penal, després hi ha hagut el córner, però a part d'això l'equip crec que sabia el que havia de fer en cada moment, que era el més important. Amb tot, potser els primers 20 minuts han estat més de l'Hospi, no arribava amb certa perillositat, però a partir d'aquí hi ha hagut el penal i el partit s'ha posat de cara. Sí, al final nosaltres sabíem que anar a discutir-li la pilota a l'Hospi era una tonteria, perquè sabíem que ells la tindrien, i nosaltres ens hem replegat a la zona de mig del camp, tranquils, sapiguent el que havíem de fer en cada moment, en quin moment havíem de pressionar, que és el que hem treballat aquesta setmana, i crec que ha sortit molt bé. Hem sortit amb transicions molt ràpides, que és quan hem generat el córner, que ha sigut el gol, hem generat alguna cosa més, que era el que buscàvem i al final s'ha donat. El més important ja no per la plantilla, sinó pel club, per l'afició, que veuen que l'equip es pot ficar al play-off, que té capacitat, i ara és continuar amb aquesta línia fins al final. No em vols sentir a parlar, però afecta Molist? No és efecte Molist. Al final és efecte jugadors que han sapigut entendre ràpidament 4 coses que els demanaven, i a partir d'aquí que juguin, sobretot que juguin, intentar nosaltres des del cos tècnic no molestar gaire, que tinguin la confiança en tot moment per fer les coses que saben, i d'aquesta manera aniran les coses millor. I d'aquí 7 jornades el Sant Andreu estarà a play-off? Esperem que sí, que estiguem a play-off. Nosaltres lluitem per això, hem tingut 2 partits molt complicats per l'Ada i aquest, ara ens tocarà una jornada de descans, però després el següent ja torna a ser un altre partit complicat, en un altre context molt diferent, que és el camp dels Sants, o sigui que al final serà una altra guerra que hem d'anar a guanyar-la. Mira, amb aquesta acabo. No sé si aquest descans us va bé, agrada, no agrada... És el que toca, clar. És el que toca, però a mi m'hi va bé també per treballar altres aspectes també, que no hem tingut temps per treballar durant aquestes 2 setmanes, i sobretot recuperar gent, que tenim gent tocada, bastant tocada, i d'aquesta manera poder començar la Setmana Sants amb tothom disponible. Gràcies, Xavi, felicitats. Moltes gràcies a vosaltres. L'Hospitalet en aquest partit davant el Sant Andreu. Tom, bona tarda. Bona tarda. No ha estat un bon partit de l'Hospitalet. Suposo que
pel bon a fer del Sant Andreu. Sí, jo crec que els primers 10 minuts hem estat bastant bé, estava el partit bastant tancat. Teníem el domini nosaltres, però bueno, al final 2 gols a pilota parada, un córner, feu un penalti i l'altre una falla al marcatge i es posen 2-0 i bueno, ja està, el partit se't complica d'una manera increïble. Potser el gol aquest de penal és el que us ha marejat una mica, no?, després d'aquests primers 20 minuts. Bueno, al final pots encaixar un gol, però el que no pots permetre és al cap de res, sobretot a pilota parada, encaixar un altre. Això és el que ja et condemna tot el partit. Cristian García ha intentat amb 3 canvis al descans revolucionar l'equip, però ha arribat al tercer del Sant Andreu. No sé si això també ha estat un cop per vosaltres, però res, als pocs minuts has fet tu el gol i a partir d'aquí, si em permets, gairebé no ha passat absolutament res. Sí, tal com dius, la segona part hem intentat fer canvis, intentar treure això al davant. Sabíem que un gol ens posava al partit i bueno, al poc ens marquen el gol. Un altre mazazo, per dir-ho d'una manera. Hem tingut la sort de fer el 3-1 amb molts minuts encara per posar-nos al partit, però no ha sigut possible i s'han tancat molt bé darrere. Nosaltres intentar buscar els espais i molt poques ocasions. S'ajusta la classificació encara més. Us queden 7 finals. Sí, tal com dius, arribem molts equips vius a aquest tram final de temporada. El que estigui millor o el que falli menys és el que s'endurà el premi. Ja et veiem ara amb Pau Moré parlant. Heu tingut les vostres durant els 90 minuts, però ara com a amics. Sí, el que queda al camp per la meva part es queda sempre allà. Molt bé, gràcies. Igualment, adéu. Germán Ignacio Fasani Rodríguez, autor de 2 gols. Fasani, bona tarda. Hola, buenas tardes. Felicitats per aquests 2 gols, per la victòria, perquè us situeu en zona de play-off. Mati Rodó. Sí, bueno, tuvimos un partido muy complicado, muy contentos porque para nosotros estas 2 semanas eran fundamentales. Ganamos 2 partidos contra 2 rivales directos y nos metemos en la pelea, en donde creo que nos merecemos por equipo, por club, por afición, por todo. Hablas de merecemos, habéis merecido ganar hoy. Pienso que sí, pienso que hicimos un partido tácticamente muy serio, estuvimos muy acertados también de cara a gol, fuimos efectivos y pienso que la jugada más peligrosa de ellos al final termina siendo un gol de una jugada de un chispazo de genialidad, así que la verdad que el equipo muy seguro. Y tú particularmente también acertado en el córner y también luego en la jugada individual para hacer el tercero. Sí, contento por los goles también personalmente. Para todo delantero le gusta hacer goles y evidentemente por la victoria del equipo, que es lo más importante. Si no me equivoco, es tu primera experiencia en Cataluña, en el Sant Andreu. Te están tratando bien. Imagino que contento, ¿no?, aquí en tierras catalanas. Sí, muy contento. Hubo momentos, a lo mejor en la temporada un poquito más difíciles porque no teníamos los resultados que queremos. Todavía tenemos que seguir siendo un poquito más arriba, pero conforme, muy contento por cómo me están tratando, cómo me estoy sintiendo, muy a gusto con los compañeros, con el club y con todo. Importante para un delantero marcar goles, te sitúas como segundo máximo goleador de la categoría con 12 goles, pero tienes a un Sergi Arranza ahí arriba que las mete todas, ¿eh? Sí, a veces, cuando miramos a veces un poco los goles de los demás equipos y demás, da la sensación de que todos los partidos va a meter gol, o sea, es una liga aparte él, pero bueno, contento más que nada por el rendimiento del equipo y individualmente también hoy muy conforme. Y como decía Tomás Alcobé, quedan ahora 7 finales, está todo muy apretado ahí arriba, se apunta también la Fundación Esportiva Grama, 7 partidos para lograr el objetivo. 7 partidos para lograr lo que queremos, evidentemente vamos a hacer todo lo posible por llegar a esa situación, a esa posición y no queda más que trabajar y seguir peleando. Fasani, gracias. Muchas gracias a ustedes.